Olga Nadal, reina carinyo, benvinguda. Hola, què tal? Com estàs, preciosa? Estupendament i encantada d'estar aquí amb vosaltres. Vicepresidenta de l'Associació de Famílies d'Infàncies i Joventudes Trans de Catalunya, carinyo. Ni más ni Sí. menos, vicepresidenta, que ja és un cargo Bueno, ostentoso. va, els càrrecs és lo de menys, al final. El que compta és el que es fa. Ai, me gusta. Explica'ns, doncs, què és Puntito a el la que feu boca. vosaltres? Què és el que feu? Què fem? Doncs mira, moltes coses. Crisalis Catalunya és una, com tu molt bé has dit, una associació de famílies d'infància i adolescència trans. Som una entitat formada per famílies, única i exclusivament. La nostra tasca principal és l'acompanyament entre iguals, no? Aquella pues, com em va passar a mi en el seu dia i els hi passa a moltes famílies que es troben una realitat a casa seva i és com, ai, Dios mío, no? Què està passant? I necessito compartir i que algú em doni eines que m'expliqui, que m'ajudi, no?, a portar aquest dia a dia. I sobretot, Perquè ningú ens ho explica, això. Vull dir, a l'escola, afortunadament cada vegada més, però potser a l'edat dels pares i mares que venen a vosaltres, possiblement a dia d'avui no estan preparats per això, oi que no? claro. No, no. O no saben com afrontar la Ningú situació. està preparat ni preparada per quan se't desmunta el teu imaginari, els teus, no? El que tu t'havies imaginat, no?, en el moment de tenir una criatura. Ningú està preparat. Llavors, tenir un entorn de confiança, un entorn que saps que són persones que ja han viscut o que estan vivint-ho, el fet de compartir, no? Perquè al final el que ens trobem moltes vegades les famílies, que ho parlem amb altres persones, quan et passa això a casa, no?, que la teva criatura et diu: ei, que us vau equivocar, que tu t'has muntat aquí la pel·lícula, però jo no sóc qui t'havien dit que jo era, no? Perquè jo tinc una identitat, jo sóc tal persona i em reivindico amb la meva identitat. Què ens passa a moltes famílies? Doncs que ens sentim molt jutjades a vegades, no? Perquè parles amb persones que potser no han viscut aquesta experiència. Llavors, aquests entorns, de confiança, de poder compartir, doncs són un gran benefici, però no només per les famílies, sinó també per la canalla i l'adolescència, no? Conèixer iguals, relacionar-se i crear aquests referents, això és superpositiu. Olga, una pregunta. ¿Quién es la importancia, no? Porque yo, por ejemplo, en mi caso sí que lo he vivido así, ha sido mi infancia, pero ¿qué importancia es la de educar en valores y diversidad? Que algunas familias sí que hemos tenido la oportunidad de que nos han criado así, pero para la que no lo sepan, ¿cuánto de esto importante? Es importante en todo, no solamente para las familias, para que tengan estas herramientas y sepan acompañar a esa criatura, sino yo te diría que es importante a toda la sociedad para evitar todo lo que se nos está dando, ¿no?, últimamente al colectivo LGTBI. Educar es súper importante, o sea, la diversidad forma parte de la sociedad. Si intentamos no tapar esa parte de la sociedad, si no educamos en esa diversidad, estás tapándole los ojos a otra parte de la sociedad, ¿no? De algo que convive y que tienen que respetar y que tienen que conocer. Y si eso lo hacemos en edades que son muy pequeñas, lo naturalizamos. Uy, no me saldrá ahora la palabra. Lo van a A naturalizar de mí una también se manera. me enreda la lengua a veces, no te preocupes, me lengua la traba. Exacto. Entonces, es súper importante, desde bien peques. Que ho visquin amb naturalitat des de sempre. Totalment, totalment. Primer, perquè han de conèixer la societat en la que viuen i les persones que formem part d'aquesta societat i que tothom es mereix un respecte i uns drets. I segona, perquè també és un benefici per a aquestes persones, no? I tant. Tindran una mentalitat més oberta, una mirada més oberta. Clar que sí, claro. Clar que sí. Ben feliços al vostre costat. Això ningú podrà negar. Oi que no? Oi que no, Olga? No. Bueno, hi ha gent que d'alguna manera potser intenta
com et diria, canviar la... No ho sé com explicar-ho, no? Et trobes de tot, et trobes de tot. Com et dic, les famílies sempre ens trobem en el punt de mira i ja estem jutjades, no? Jo entenc també que això són persones que no entenen, perquè per entendre una situació l'has d'haver viscut. I jutjar i opinar sobre coses que no coneixes és fàcil i és gratis. Però que les nostres criatures, us asseguro que són felices, tenen unes vides plenes, són com qualsevol altra criatura. Jo tinc ara una que està a l'adolescència i, per tant, és un adolescent més, ni més ni menys. Però, bueno, tens que bregar a vegades amb cosetes, però, bueno, nosaltres, la nostra feina és visibilitzar, és conscienciar la societat, fer pedagogia, i lluitar pels drets de les nostres criatures. Comentaves ara, Olga, que s'ha de conèixer per entendre. Doncs convidem a tothom que vulgui conèixer-ho a Crisalis Catalunya perquè estareu el 15 de juny a Tarragona, sí o no? I tant, encantadíssimes, i tant, i tant. A la plaça Ellos Corsini esperamos. podreu trobar unes carpes amb Sí. totes moltes de les associacions que han volgut participar amb nosaltres i allà estareu vosaltres, oi que sí? Sí, i allà hi anirem, totes les famílies que puguin venir, més l'equip que hi som així al capdavant de Crisalis, però que al final tothom som família. I tant, visibilitzant, explicant, farem també un taller. Sí, senyora. Pride Tarragona Podcast. L'orgull és nostre.